Uep, com anam? En aquesta època, que el temps va i ve i de vegades fa fred i de vegades calor, és molt fàcil que agafem qualque mameu i per això me trobeu avui tallant aquests ravenets. Jo he agafat un poc de tocina d'aquesta seca i estic preparant un remei que de ben segur vos anirà superbé. És molt fàcil, simplement hem de tallar un parell de ravenets. Sempre dependrà un poc del tamany i també de la quantitat de xarop que haguem de menester, si estem només malaltos nosaltres o tota la família. El tallam per ajudar la capoladora a que mos faci una papilleta que mos vagi més bé pel nostre remei. I un pic que tenim aquests ravenets li haurem d'afegir suc de llimona, una curada de mel quan estigui tot i un mig tassó d'aigua mineral. I ara tot a la capoladora. Molt bé, doncs ara que ja ho tenim tot capolat, simplement hauríem d'afegir una curada de mel. El tema és que els ravenets són antitussius. La mel, per un altre costat, és antibiòtica i la llimona és antisèptica, així que entre tot mos fa que tinguem la gola molt millor. Molt bé, ara simplement li donarem una remenada més perquè quedi tot ben mesclat. Perfecte. I ara ho haurem de colar i ho haurem de posar a bullir durant mitja hora. Molt bé. I ja ho tenim. Ara simplement ho hem de deixar bullint mitja horeta a foc baix. Posem la tapadora i ho posam. I mentre això s'està fent, vos ensenyaré com tenir un cultiu de ravenets a casa vostra, perquè és molt, molt senzill. El cultiu de ravenets és un dels cultius més agraïts per un neòfit i també és un cultiu que va molt bé per fer amb infants, perquè com que és molt ràpid, li fa moltes ganes veure que tot d'una que han sembrat poden tenir un cultiu ja per menjar. Veureu que simplement estem empleant la pastera, per exemple, si vos en recordeu del programa anterior, que vàrem posar els bulbs. I pensareu, què fa aquesta nina? Ho mescla tot. Penseu que el creixement del bulb és molt més lent i, com vos estic dient, el tema de ravenets és molt ràpid. Així que entre 15 dies i 20 dies després de sembrar podrem ja collir els nostres ravenets i no farem malbé en aquests bulbs que tenim a baix. Podeu veure que hi ha molt de tipus de ravenets. Tenim ravenets llargs, curts, vermells, de colorins. L'important és saber que el ravenet és el cultiu que poden tenir entre 15 i 20 dies. El que ja és rave llarg de Mallorca, per exemple, o qualsevol altre rave més gros, sí que ha de menester més temps. Simplement hem de tenir una terra, com sempre vos dic, amb un adob que estigui bé, que estigui ja preparada. Jo sempre vos recomano, quan són llavors petitones, que tinguem la terra ja humida, per després no regar i que mos puguem endur en la força de l'aigua les llavors, i simplement veureu que se tracta de sembrar molt superficialment. Posarem una llavor per cada 2 dits, diguem, de terra. Fem un foradet, posant la llavor i tapam. Simplement, en el que mos queda del dit de pitjar, ja mos basta com a forat per aquestes llavors tan petitones. Si vos fixeu, tinc aquí uns ravenets que fa 5 dies que vaig sembrar i, com podeu veure, ja estan de fora. El bo que tenen també els ravenets és que són d'aquests cultius que no has de passar pena no sapiguent si la planta està per agafar o no està per agafar. Perquè el ravenet t'avisa que està llest. Com surt la bolleta de ravenet per damunt la terra. Tot d'una que surtiga que aquest ravenet està llest per collir. Au, idò, jo queda't aquí fent aquesta pastareta de ravenets i mos veiem a la segona part amb més remeis d'hort i salut.